El fet que avui siguem aquí és també una mostra clara del valor que té la col·laboració público-privada al nostre territori, quan institucions i empreses compartim espais de diàlegs i estem construint futur. Castelldefels és una ciutat amb una personalitat pròpia dins del territori del Baix Llobregat. Una ciutat que ha sabut combinar qualitat de vida, projecció internacional i dinamisme econòmic. Creiem fermament que el futur de la competitivitat empresarial passa per aquesta connexió real entre empresa i coneixement. I Castelldefels, amb l'UPC i el Parc Mediterrani de la tecnologia, té una oportunitat extraordinària per consolidar-se com un pol d'innovació de referència. Vivim un moment de transformació profunda, digitalització, transició energètica, nous models productius, noves competències professionals. I en aquest context és imprescindible que administració i empresa avancem alineades. El Fòrum Empresarial de Llobregat és precisament l'espai on fem possible aquest diàleg directe. I avui en tenim una mostra. Alcalde, avui és una bona ocasió per conèixer la teva o la seva visió de ciutat. Oye, aquí tenemos un potencial en el ámbito deportivo que hay que poner en valor. Y tenemos una universidad con conocimiento que también. Por tanto, Castelldefels no solo debe vivir del sol y playa, del turismo de calidad, sino que también tiene que integrar el campus con el canal olímpico y que estas dos siglas que funcionan, que parece que no sean Castelldefels, se integren en el día a día de la ciudad y que permita un polo de equipamientos y servicios. En España solo hay 3 ciudades capital gastronómica mundial, que es Madrid, Barcelona y Castelldefels, ¿no? Y por tanto, pues para nosotros es un prestigio, porque eso también al final es un sello para nuestra restauración de calidad que creemos que refuerza esa fuerza gastronómica de Castelldefels. Yo quiero agradecer sobre todo pues, el trabajo que hacen algunas áreas del ayuntamiento de simplificar los procedimientos, los protocolos, porque al final es hacer la vida más fácil a cualquiera de nosotros. Y creo que es la línea que deberíamos de hacer todas las administraciones. Pues moltíssimes gràcies a Ivan, a tots vosaltres que heu dedicat una estoneta a conèixer la nostra ciutat i treballem plegats per una millor societat i per un millor Castelldefels. Moltes gràcies.